César 57, CBT 64, nova victòria dels de Berni Álvarez, líders en solitari de la Lliga EVA amb un balanç de 8-1. La setmana vinent no hi ha competició, aturada per tothom, el següent partit el 12 de desembre a la pista del Salou, un derbi que narrarem en directe a TAC12. No ha començat bé el partit a la pista del César de Jordi Balaguer, substitut del tècnic que havia arrencat la temporada amb el César i que va ser destituït. Un parcial de 6-0 i la lesió de Cristian Méndez, quan s'havia disputat poc més d'un minut, dificultava la situació pels de Berni Álvarez, una rotació disminuïda. Tot i això, el primer parcial 11-19, el segon 17-16, és a dir, 7 punts de marge al descans. A partir d'aquí, el César ha anat mossegant els petits avantatges amb el 18-13 i arribant ja al quart i últim període en què ha igualat l'Electrònica amb el 50-50. S'ha arribat a posar per davant a manca de menys de 2 minuts, però un parcial de 10-0 ha deixat ja coll avall un partit en què la bona defensa de les acaballes ha estat providencial, també l'encert ofensiu. I licenciat en patiment el CBT de Berni Álvarez, que tot i la joventut i l'absència de Víctor Vinós, encara lesionat, segueix sorprenent a la igualadíssima Lliga EVA, líder 8-1, torna al bàsquet amb el derbi a TAC12 el 12 de desembre a Salou.